Thank you.
sé, en el pati, eh? Sí, no, però és que... Thank you.
Thank you.
ratet al costat. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional.